Bé, hola a tothom. Moltes gràcies a tots per venir. Sobretot tenim aquí els nostres ponents que ens han dit que vinguessin i tots han accedit. Moltes gràcies per estar aquí. Del govern també, gràcies per accedir. I a tots vosaltres que heu vingut a passar aquesta tarda de dimecres amb nosaltres i que teniu ganes de conèixer com és la qualitat de l'aire de Tarragona. I bé, nosaltres venim a presentar el nostre treball de fi de grau que es titula Tarragona com respires. I podríem haver-lo deixat en un calaix, ja que ja l'hem presentat, podríem haver-lo aparcat i estar de vacances, però hem decidit que seria bona idea compartir-lo amb la ciutat i amb els tarragonins i que pugueu saber què és el que respireu i que tingueu més coneixements del que és la indústria química amb la que convivim. Ara us farem un breu resum del que és el nostre treball, que us el farà la nostra, és la meva companya, i jo sóc la Clara Pagès. Bueno, Tarragona com respires és el nostre treball de fi de grau, com ha dit la Clara. És un reportatge radiofònic que hem dividit en 5 capítols. Inicialment volíem parlar únicament del 14 de gener de 2020, que coincideix amb el dia de l'explosió d'Ifotze, com suposo que tothom de vosaltres recordarà aquell dia. Parlant una mica amb el nostre tutor, després vam decidir parlar també una mica del que seria el Pla Secta i el Pla Secta. També és un dels temes que parlem en el TPG, però no únicament ens quedem en aquests dos temes, sinó que afegim un tercer tema que és relacionat a tot això, tot el que està passant a la ciutat, tot el tema de gasos, amb els efectes que té pel medi ambient i també per la nostra salut. És un treball que hem estat fent durant moltíssims de mesos, hem estat gairebé des del novembre fins al març, realitzant moltíssimes entrevistes, algunes d'elles són persones que avui estan aquí, com comentava la Clara, i d'altres que avui no han pogut venir, però en total han fet unes 20 entrevistes tocant una mica tot el que són tots els aspectes que us comentava anteriorment. Per fer un poc de resum del que han estat aquests 5 capítols, en el primer parlem d'Ifotze, aquesta explosió que hi va haver el 14 de gener de 2020, ho expliquem des del punt de vista de la ciutadania, parlem amb representants de les associacions de veïns, sobretot dels barris, que han estat els més afectats, però també ho fem des del punt de vista del mitjà de comunicació, com ho van viure ells, i també com ho van viure els representants polítics, que els van veure també immersos dins un món d'incertesa, perquè és un fet que no s'havia produït aquí, no se sap gairebé com reaccionar davant un fet d'aquestes característiques i és molt difícil. I també és de valorar doncs, l'esforç que han fet totes aquestes persones, per això també hem volgut parlar amb ells. Després del segon episodi ens centrem més en el que és el Pla Secta, el Pla Seccat. Diferenciem aquests dos plans de seguretat, diem qui s'encarrega d'activar cada un d'aquests plans i després també parlem de seguretat industrial. A vegades s'explica molt a la ciutadania quin és el pla de seguretat ciutadana, però no se sap què és el que fan les empreses en aquest cas, en cas que hi hagi un accident químic. I creiem que és un aspecte també que s'ha de valorar, que s'ha de saber, que està bé saber tot el que fan les empreses en cas que hi hagi un accident des de dins. En el tercer episodi ens centrem més en explicar aspectes tècnics, diríem, sobre medi ambient, perquè creiem que hi ha paraules que potser veiem en articles professionals i la gent del carrer no entén aquests articles. Tots ens hem centrat una mica en explicar tots aquests conceptes perquè la gent que escolti els nostres capítols doncs, pugui entendre tot allò que nosaltres volem explicar a la ciutadania. Així, quan tenim tots aquests conceptes relacionats, entenem què vol dir cada una de les coses. Passem al capítol 4, que en aquest ja sí que parlem, sobretot amb tres persones que tenim avui aquí a la taula rodona, i parlem d'aquests conceptes relacionats amb el medi ambient, gasos, quines són les conseqüències que tenen pel medi ambient i també per la nostra salut. I després ja a l'últim capítol fem un tancament, fem un breu repàs de tot el que comentem en capítols anteriors, tot intentant donar alguns detalls que en capítols anteriors no han pogut aparèixer i doncs parlem una mica del que és el futur de la petroquímica, ja que no sabem ben bé quin és el futur que ens depara a nosaltres com a ciutadans, ni sabem si la petroquímica continuarà vivint o convivint, millor dit, amb tots nosaltres. No sabem ben bé què és el que passarà,
que serà de nosaltres si continuarem respirant el que respirem avui en dia i creiem també que és un punt interessant saber què passarà amb Tarragona un cop les plantes petroquímiques tanquin, perquè hi ha moltíssims treballadors que tot això s'haurà de reubicar i és interessant saber què és el que pot passar o quina és l'opinió que tenen els representants polítics de com ubicar les persones un cop això pugui passar en un futur. I doncs ara, si us sembla bé, passarem a parlar, bueno, a parlar no, us posarem un petit fragment de l'àudio que hem estat treballant, és un resum d'uns 5 minuts. Aquest resum l'hem fet avui en vídeo també perquè pugueu veure unes imatges i sigui una mica més entretingut, però hem de dir que el nostre treball, o sigui, el més important és l'àudio, que és el que hem fet nosaltres, i les imatges han estat estretes d'altres mitjans de comunicació i és perquè sigui una mica més fluid. Explosió al polígon petroquímic de la Canonja. L'accident posa en dubte la seguretat dels ciutadans, l'eficàcia dels plans de protecció i les mesures aplicades per l'empresa afectada. Mentre tot se n'està saltant pels aires, els mitjans s'encarreguen d'informar la població. Però què està passant? Què és aquella bola de foc que es veu a l'horitzó? La conversa continua i el tècnic assegura que el gas emès no és tòxic. També confirma que l'accident no ha tingut lloc a la planta d'òxid d'etiler, sinó que sospita que s'ha originat a la planta de derivats. Durant aquest període de temps, a no gaires quilòmetres de distància, es genera molta polèmica als diferents barris i ciutats de la zona perquè no sonen les alarmes. La millor solució és que sonin alarmes, que es confini la gent, i si al cap de mitja hora s'ha de donar un altre missatge i ja es donarà. El risc químic, quan t'esmentarà, l'explosió ja ha sigut, la fuita ja està a la població, vull dir que quan has de començar a actuar ja va estar sempre. Clar, en un moment donat, abans no arriba els serveis d'emergències, es desplenen, etcètera, etcètera, doncs passa un temps que pot ser molt important. Així, amb una gran bola de foc que no se sabia amb total convicció com s'havia produït, unes sirenes que no van arribar a sonar i uns missatges de protecció civil amb informació tardana i poc precisa, la ciutadania es va veure envoltada en un mar d'incertesa. Fue un horario que estaban los niños en extraescolares, que estaban los campos... O sea, es que fue tan caótico. No sabían nada, no sabían dónde estaba Moralita. Estaba perdida en el mapa. No sabían si estaba al lado de Tarragona, si estaba pasando Francolí, si era yendo para Cambrils, no lo sabían. Es decir, yo cuando llamé, ellos no sabían nada, no se veía. Si consultem les dades obertes a la web de la Generalitat, podem veure que des de l'any 2019 fins al 2022 hi ha hagut uns 100 casos d'episodis ambientals i 150 d'avisos preventius a tota Catalunya. Els avisos preventius són la fase prèvia als episodis ambientals. Són un avís a la població d'uns nivells moderats d'un contaminant concret. I els episodis ambientals són declaracions d'alta contaminació de diòxid de nitrogen o PM10. Però si tornem a les dades, podem dir que cada any hi ha hagut una mitjana de 33 episodis i 49 avisos. És a dir, quasi 3 mesos a l'any hi ha hagut una contaminació moderada o alta només de diòxid de nitrogen o de PM10. I ara sí, ve la pregunta del millor. Com afecta tot això a la salut? No es pot vendre la catàstrofe total, no es pot crear alarma social fent pensar que no es fa res o que ningú es preocupa prou de la seguretat del polígon. I és en general un desgavell, un perill imminent i amb uns efectes greus sobre la salut del seu país. Tenim dret a saber què respirem, a confiar que l'administració fa el control que toca i a viure tranquil·les perquè sabem que hi ha una normativa que prioritza garantir la cura del medi ambient i la cura de la nostra salut i de la salut. Thank you.
si moltes veus ja ens han dit informar és alarmar, és a dir, que publicar segons quines coses és alarmar, doncs imagina't si ajudem, fins ara no hem jugat amb la salut. Això també m'ho han dit, també directament, mentre està treballant en Barcelona o a Girona, i tot el té cap aquí, comença a exercir aquí, i la veritat queden sorpresos de la quantitat de càncers que hi ha, molts càncers de bufeta, càncers més així, més particulars. Per l'altre, al final, l'excusa tampoc és que a Europa no hi hagi legislació, perquè podem ser impulsors i proactius i podem ser pioners. Seria hora, possiblement, que algú fes un estudi d'impacte sobre de quin és l'impacte epidemiològic sobre la salut i l'entorn de la indústria independent, com ha hagut per l'administració, sobre la indústria petroquímica al Camp de Tarragona, cosa que des de l'administració no s'ha impulsat mai, mai. I això sí que estava a l'agenda pública a l'any 79, 80, 81, als primers ajuntaments democràtics. Seria el que s'ha de planificar és com el context de Tarragona, d'aquesta zona, s'adaptarà econòmica i socialment amb aquest nou escenari. Bé, un cop hem vist el vídeo, aquest és un resum, o sigui, no és exactament tot el nostre treball, perquè el nostre treball dura una hora i mitja, està dividit en 5 capítols, però hem volgut agafar trossos interessants perquè sentíssiu més o menys de què anava. I ara que més o menys ja sabeu de què va, passarem a la taula rodona, que és el plat fort, i suposo que és pel que veniu. Així que us explicaré a qui tenim aquí avui, començaré per la dreta. Tenim a Joaquim Rovira, que és d'aquí de la Universitat Rovira Virgili, i és bioquímic. A la seva esquerra tenim el Francesc Borrull, que és químic analític, també d'aquí de la universitat. I seguirem amb el José Francisco Perales i amb l'Eva Galleu, que els dos venen de la Universitat Politècnica de Catalunya i treballen en ciències ambientals. Llavors, la dinàmica que utilitzarem serà que nosaltres els plantejarem algunes preguntes relacionades amb qualitat d'aire i amb malalties. I bàsicament ells ens respondran i faran una mica de debat. I si vosaltres creieu en algun moment que teniu alguna pregunta, algun dubte, la podeu fer mentre parlen, podeu aixecar la mà. I si no, al final tindrem un moment per fer una ronda de preguntes també. Llavors, si us sembla, començo fent la primera, que és quins són els gasos que més ens haurien de preocupar la gent que vivim al voltant de la petroquímica de Tarragona i per què? Que comenci qui vulgui. Hi ha molts gasos que estan a l'aire i, com has comentat aquí a la xerrada, a la introducció, hi ha els gasos que sí que és que la Generalitat els està controlant, monitoritzant les cabines de la Generalitat, que són els òxids de nitrogen, els òxids de sofre, també les partícules, l'ozó, el monòxid de carboni, i en el cas de Constantí el van ser. Aquests són gasos que tenen perill per la salut, que estan inclosos a la normativa, la normativa europea estatal de Catalunya, i llavors hi ha l'obligació de fer el seguiment d'aquests gasos. Llavors es segueixen, hi ha un accés de tota la ciutadania que estigui preocupada per això, hi ha un accés obert, es pot consultar. També la Generalitat fa un informe anual de com ha estat l'any, el número d'episodis, les operacions. Aquí a Tarragona tenim el Cuber, el tema del USO, etc. No? Després també hi ha un ventall de gasos que no estan inclosos dins de les cabines perquè no hi ha una normativa, i això som conscients, i que també, donat l'activitat industrial, sí, donat l'activitat industrial que tenim aquí, doncs seria interessant que es fes també la monitorització en continu, igual que es fa a la resta de gasos, per tenir aquests valors. Però hi ha la problemàtica de que això no és obligatori per normativa, i llavors, bueno, doncs, de moment no es fa. Nosaltres, al Laboratori de Centre Medi Ambient de la Universitat Politècnica, el que estem treballant és dins de l'àmbit d'aquests gasos o d'aquests compostos que no es controlen. Una part dels compostos dels quals no hi ha informació, no hi ha control.
que són els compostos orgànics volàtils, els quals el benzè, per exemple, seria un d'ells, l'òxid de tilè, el butanè, és un dels que nosaltres també detectem, i així fins a una setantena de compostos que poden ser a l'aire i poden tenir... Perdó, no sé si podries explicar què són els compostos orgànics volàtils per la gent que no coneix. Aquesta resposta la donarà millor a que... Bé, puntualitza això, que a nivell de contaminació atmosfèrica, el tipus de contaminants atmosfèrics que hi ha és molt variat. Com ha dit el Francisco, és això. Hi ha alguns que són els que s'anomenen primaris, que són els que estan regulats per normativa europea i per tant estatal i que s'anomenen de cabines, i n'hi ha altres dels que, doncs, que no estan regulats, però també són emesos bàsicament per les activitats, però també per combustions que es puguin generar, emissions de les llars, pel trànsit, etc. No? Pel que fa als compostos orgànics volàtils, que són un tipus d'aquests compostos, doncs serien compostos que bàsicament els associaríem als insolvents, però que per les seves característiques doncs els trobem en fase gas a l'atmosfera. Serien compostos que alguns sí que són gasos, però altres els trobaríem en fase líquida, però són molt volàtils i de seguida els trobem en fase gas a l'atmosfera. Habitualment a l'atmosfera doncs podem trobar fins a uns 200 compostos orgànics volàtils, no? I això ens dependrà doncs dels diferents fonts que nosaltres tinguem, doncs hi haurà uns tipus o uns altres. Llavors, per tant, són compostos que estan en fase gas i que els respirem. I les seves característiques doncs, estan molt lligades a aquesta volatilitat que té. A part d'això, doncs és això com diem, hi ha molts tipus, hi ha compostos que sí que estan regulats, altres que no. Dins d'aquí, a part dels compostos orgànics volàtils, tindríem semivolàtils, tindríem altres compostos molt més volàtils, ultravolàtils, tindríem compostos que estarien associats a partícules. Per tant, el ventall de contaminació atmosfèrica és un ventall molt ampli i, particularment dins dels compostos orgànics volàtils, que són els que avaluem, com que són més compostos diferents que pertanyen a famílies químiques diferents, també les seves característiques són diferents. Per tant, avaluar-los no és tan senzill com avaluar doncs, oxid de nitrogen o partícules de nivell gravimètric o altres tipus de contaminants primaris. Per què? Perquè tenim un gran nombre de compostos que s'han d'avaluar individualment. Per tant, s'han de buscar eines per fer més fàcil doncs, tot aquest monitoratge d'aquests compostos. No? Com deia el Francisco, seria bo que hi hagués un monitoratge continu, com es fa també per aquests compostos primaris en gran part de les cabines. Però què passa? Doncs que degut a les característiques que tenen aquests compostos és complicat això. Això s'està aproximant actualment doncs, des de l'àmbit dels sensors. Amb sensors que siguin generalistes ens poden donar un valor global d'aquests compostos orgànics volàtils. Però la gràcia seria anar al detall de la individualització d'aquests compostos per saber quins són, perquè no tots tindran els mateixos efectes per la salut i els mateixos efectes a nivell d'olors, etc. Degut a la seva gran diversitat. No sé si aquí, Francesc, o voleu... Bueno, completarem una mica. Sí. No sé si pixaré alguna cosa. Bé, ja ho repararem. Bueno, comentaris una mica, complementant una mica el que comentaven. És evident que hi ha uns compostos, com comentava, majoritaris, principalment partícules d'òxid de nitrogen, que són els que veureu a la televisió que estan relacionats amb l'increment de mortalitat i després disminució del trànsit, quan parlen de Barcelona, Madrid, morts relacionades amb el tema de contaminació. Normalment la relació és aquests compostos. Aquí a Tarragona, aquests compostos d'òxids de nitrogen i de partícules estan relacionades amb el trànsit, òbviament, i també amb la producció d'energia de les indústries. Quan les indústries cremen moltes vegades gas natural per destilar petrolis i coses d'aquestes, generen aquest tipus de producte. Per tant, tenim aquests dos focus. Això d'alguna manera està controlat per la Generalitat. Hi ha les cabines aquestes, ja temps real, les podem connectar a la cabina i diem, a veure, a Constantí quan n'hi ha de benzè, que és l'únic específic, però quan n'hi ha de partícules o d'òxid de nitrogen, i ho veiem. Cada mitja hora o cada hora hi ha la mitjana i apareix aquests valors. Per tant, això està controlat, per dir-ho d'alguna manera. El que no està controlat és aquests compostos que comentàvem ahir, aquests compostos orgànics volàtils, que és la singularitat que tenim nosaltres al Camp de Tarragona. Nosaltres tenim unes indústries que utilitzen aquest tipus de productes per fer doncs, tota la sèrie de polímers, per fer tot tipus de compostos, els fabriquen, els magatzemen, els trasladen, arriben vaixells, arriben trens, arriben tines,
arriben productes que evidentment poden donar lloc, diguéssim, a possibles fugues, a possibles emissions. I això és el que ens centrem, doncs, els diferents gent que estem treballant en aquest àmbit, identificar aquests compostos singulars que són típics aquí del Camp de Tarragona. Aleshores, nosaltres el que hem fet, diguéssim, són estudis que hem estat dintre de les empreses i hem vist quin tipus de productes hi ha, tenim caracteritzats quin tipus de productes se generen en aquest sector industrial, tenim d'alguna manera també identificat, no sé si després parlareu de toxicitat, suposo que hi haurà una temàtica d'aquesta característica, però també tenim identificats a través de les bases internacionals la toxicitat de cadascun d'ells, el perill que representa cadascun d'ells per la salut de la gent, i també, diguéssim, a través de l'històric, coneixem una mica quin és els llocs on hi ha més impacte d'aquests tipus de compostos. Per tant, la idea, per no allargar-me més, perquè tingueu temps de més preguntes, la idea una mica és que hi ha un control per part de la Generalitat dels majoritaris i un control per part d'universitats, diferents centres, en què ens estem posant amb aquests més singulars que són característiques del nostre entorn. I que el que es pretén, al final, és poder arribar a la llarga amb un mètode que sigui correcte, adient, que sigui atractiu, per poder veure aquest tipus d'incidències i veure si hi ha aquest tipus d'incidències, minimitzar-les d'alguna manera dintre de l'activitat industrial. Com se va fer en el seu moment amb el benzè, doncs que hi havia en poblacions properes algunes puntes i alguns valors, diguéssim, relativament elevats, i quan la Generalitat va imposar d'alguna manera la creació de dos llocs on se monitoritzen en línia, tant a Constantí com a Puigdelfí, evidentment ara han baixat bastant. Les indústries són conscients que quan se les controla minimitzen d'alguna manera les activitats o intenten millorar aquest tipus d'activitats. I la feina una mica que es fa en aquest entorn és aquest: poder monitoritzar perquè l'evidència faci que es millori d'alguna manera aquest tipus d'activitat. No m'allargo més, no penso res. No, només per completament d'acord amb el que s'ha estat comentat, només potser recalcar un parell de contaminants com els hidrocarburs aromàtics policíclics, que també estan presents en el nostre territori, són compostos provenients de la combustió de qualsevol tipus de combustió incompleta, i també els metalls pesats i metaloids, que s'ha demostrat que en punts propers a l'àrea d'influència de la petroquímica tenim nivells d'aquests contaminants fins a 5 vegades superiors que punts del Camp de Tarragona que podríem considerar control fora de les emissions d'aquest tipus d'indústries. I com a intentar respondre de quins contaminants ens hem de preocupar, doncs bàsicament de tots, d'acord? Perquè tots en el seu punt són tòxics i una problemàtica, però segurament amb la part de toxicitat hi entrarem més, és amb la combinació de tots. Perquè pot ser que hi hagi un contaminant que per les seves característiques i els seus nivells no pugui provocar efectes adversos, però la suma i l'estar exposat a aquest còctel de contaminants pot ser que contaminants que individualment no suposin cap risc, aquest conjunt, aquest còctel, sí que puguin provocar a llarg termini algun tipus d'efecte advers. Puc fer una coseta també, relacionat amb el que ha dit el Francesc, això, que a nivell de toxicitat també és interessant, a nivell de compostos orgànics volàtils, l'efecte del component d'olor que poden tenir o no. Aquests compostos tenen la particularitat que alguns tenen el que s'anomena llindar d'olor molt baix, és a dir, la concentració a la que els comencem a olorar és molt petiteta. I això pot no estar gens relacionat amb efectes sobre la salut. Per tant, pot ser que tinguem compostos que tenen un llindar d'olor molt baix que de seguida els olorem, però que no necessàriament els efectes sobre la salut siguin els pitjors. En canvi, pot ser que hi hagi compostos que el seu llindar d'olor, és a dir, la concentració que el comencem a olorar, sigui molt més alt que la concentració a la que ja no seria recomanable estar exposats. Per tant, hi ha aquesta dicotomia també, que no sempre que nosaltres sentim una olor voldrà dir que això porti associat uns compostos que siguin dolents per la salut, i al revés. No sempre que no olorem res vol dir que no hi ha cap compost que pugui tenir efectes sobre la salut. Per tant, és tota aquesta complexitat que fa que aquests compostos en concret tinguin aquesta, doncs, característica. D'acord.
Tenint en compte que estem en un públic que no és especialitzat, potser millor que comencem explicant ràpidament, si podeu, què és emissió, immissió, puntes o algun altre terme que no coneixem. El tema d'emissió és d'emetre, no? De que hi ha alguna indústria que no la substància, llavors aquestes emissions poden ser emissions vehiculades, que tenim nosaltres, que tenim per xemeneia, no? Les emissions vehiculades per xemeneia són les que estan millor controlades, perquè hi ha uns sensors, hi ha, bueno, tot, en el cas de compostos orgànics volàtils, no, és de tot el cop, la quantitat orgànica, de carbó orgànic que s'emet, sense especificar quin component és, si és més tòxic o menys tòxic, tot queda barrejat. Però bueno, les vehiculades, emissions vehiculades, són les per les xemeneies, que tothom tenim en imatge, i després tenim les emissions difuses, que són aquelles que, bueno, s'emeten quan, a partir de petites fuites, quan hi ha una operació, que també es diuen fugitives, no? Emissions fugitives. Llavors aquestes són més complicades de quantificar. Llavors aquestes són moltes vegades les que produeixen el tema de puntes. Quan tenim una operació en una determinada planta industrial o en una incineradora de residus urbans, perquè aquí tenim de tot, no és, i a l'aire es barreja tot i respirem tot. Llavors, quan hi ha una mala operació, una obertura de vàlvula, una petita fuita, o potser una vàlvula de seguretat sobre alguna cosa d'aquestes, llavors, o bé una torxa que no està molt ben gestionada i produeix una crema una mica amb un sobreacabal del que havia de cremar, llavors tenim una punta d'aquestes, una emissió d'incremats, tant de partícules com de volàtils, com de policíclics, com metalls pesats, com tot això, i això origina el que seria una punta de contaminació, que a vegades som conscients, perquè dius, arribes o passes per una zona, l'autovia que va avall, i dius, fa una mica d'olor per aquí. No identifiques què és, surts de l'autovia i ja no hi és. O entres en una població i en un determinat carrer notes que hi ha una olor forta i no saps què és, no saps què està respirant. Dius, bueno, això serà un monòmer, què serà això? No està... Això seria una punta, seria el que diem un episodi que... Bueno, passa desapercebut perquè al cap d'una estona se'n va de l'aire, es dilueix i dius, bueno, no passa res, t'oblides i ja està, no? Això seria bo que estigués una mica també monitoritzat en continu i tenir un registre d'aquests episodis. Bé, el que és, això he explicat una mica el que és l'emissió, el que són les puntes, una mica caòtica, perdona, i ara l'emissió és el que estem respirant. Una cosa és l'emissió, que s'emet per xemeneia amb una concentració del que seria grams, a un ordre de magnitud del que seria grams per segon, no? I el que estem respirant nosaltres és en immissió, en aquest cas ja estem en immissió, està en nivells de micrograms per metre cúbic. Llavors seria concentració. Vull dir, estem emetent grams per segon, grams, que seria, i estem respirant micrograms, que seria la milionèsima part del que s'està de la unitat que utilitzem per caracteritzar les emissions, no? Llavors, aquesta seria una mica la diferència, no? Les emissions estan molt concentrades, les immissions és el que respirem nosaltres amb una concentració, doncs, bastant petita, perquè en el trajecte entre el punt d'emissió, o la xemeneia, o les emissions difuses, les fugitives, etc., i la respiració, la zona urbana, doncs, hi ha una dilució amb l'aire, diguem, un aire net, que dilueix i llavors disminueix la concentració. Llavors s'utilitzen diferents unitats, etc. Bé, sí, a nivell d'episodis, és a dir, aquestes puntes de contaminació, com ha dit el Francisco, pot ser que es produeixin perquè hi hagi això, algun mal funcionament, alguna vàlvula, etc., que deixi anar una emissió més gran, però també es poden produir per condicions meteorològiques adverses que dificultin aquesta dispersió. És a dir, amb una mateixa emissió d'una xemeneia, una emissió constant, pot ser que per les condicions meteorològiques que facin que aquesta atmosfera està molt estable i tens molt poc vent, la dispersió d'aquests contaminants del focus emissor sigui menor i per tant tinguis, doncs, menys dilució. Per tant, podem tenir episodis
que provinguin d'aquestes dos aspectes. Aspectes relacionats amb el funcionament de les activitats, o per exemple a nivell de trànsit, perquè hi hagi un augment de volum de trànsit en unes hores concretes, o bé perquè les condicions atmosfèriques facin que hi hagi menys dispersió i per tant també en un període més curt de temps la concentració sigui més gran. Bueno, poca cosa més a dir. Ara contesteu primer vosaltres. No, cau la feina. Només per acabar de completar, sabíeu que les normatives, diguéssim, són diferents. Quan estava parlant el Francisco de les emissions en tema de grams, doncs hi ha les normatives que tenen les empreses en quant a emissions. Hi ha unes normatives dictades per la indústria, no sé com se diu ara el departament, però és el que es treballa amb el tema d'indústria, que d'alguna manera regula aquestes emissions. I un altre són els temes de salut, el Departament de Salut, que regula les normes d'emissió, que són les que estan relacionats amb el que respirem nosaltres. Per tant, sapigueu que hi ha aquests dos aspectes. Dintre de la indústria, que hi ha més permissivitat, evidentment, i després fora, que rebem aquest impacte per aquest això que també té unes determinades normatives i que són diferents a diferents nivells. Això està normalitzat. No sé si deixo raó. Bueno, sí, només fer, jo vaig fent pinzellades i matisos en tema d'emissions, és a dir, el que respirem, en cas, per exemple, en el cas dels macrocontaminants, òxids de nitrogen, de fet hi ha la regulació de la Unió Europea i llavors hi ha les regulacions de l'Agència de l'Organització Mundial de la Salut. Unes més restrictives que les altres. L'Organització Mundial de la Salut, que té com a objectiu protegir la salut humana, en canvi les de la Unió Europea, que arriba al compromís entre salut i activitat econòmica. Per tant, a vegades ens trobem també amb la dicotomia de trobar diferents nivells legals o de referència pel que fa a les emissions. Uns establerts per la Unió Europea, que són els legals, i els altres són els recomanables, més baixos per protegir la salut de les persones. Si voleu una dada per anar més al gra, en el cas del benzè, per exemple, la normativa està parlant de 5 micrograms per metre cúbic, que és el que permet, mentre que l'OMS recomana 1,7. Veieu la diferència una mica entre un i els altres. En el cas de les partícules, per exemple, la Unió Europea crec que està sobre els 40, l'OMS als 10, 4 cops més baixos per protegir. Tot i així, per exemple, el tema de partícules a Barcelona molts cops no s'arriba ni a complir i és quan apareix que la Unió Europea multarà els ajuntaments o els estats per no prendre mesures sobre els nivells de contaminació. Sembla que ens estem passant de temps, però... Bueno, abans de... Com ens estem allargant i tal, creiem que un dels temes que tots heu comentat és el tema de la toxicologia. Si ens voleu desenvolupar una mica tot això, quins són els gasos més tòxics... I si voleu començar aquesta vegada per l'altre costat, així... Clar, bueno, crec que és un tema que em toca més a mi, doncs l'agafo jo. Clar, depenent de la substància tindrem uns efectes adversos uns altres. Substàncies cancerígenes, el cas l'òxid d'etilè i altres que provoquen altres tipus d'efectes com podrien ser l'aparició d'asma o l'aparició d'ofec, irritació, etc. Jo aquí voldria trencar una llança o escombrar una mica cap a casa i està molt bé. De fet, jo vaig fer la meva tesi doctoral analitzant contaminants en l'aire, en la vegetació, en els sòls. Ara treballo més amb el que rep la persona. O sigui, el que estic fent ara és agafar mostres biològiques de pacients, de persones que arriben a l'hospital o al CAP, i agafar mostres de sang, o agafar mostres d'orina, agafar mostres de placenta en dones embarassades, i a partir d'allí analitzar els diferents contaminants. Hi ha contaminants que es poden trobar a l'aigua, o en les botelles, i analitzar-los, o altres contaminants que poden estar en l'aire, que els respirem i s'acaben incorporant dintre el nostre cos, i el nostre cos els incorpora a la sang o els elimina a través de l'orina. Aquests estudis són estudis que s'anomenen biomonitorització. I el que recull és tota l'exposició que estem exposats dia a dia, el que fem és saber a quins compostos estem
que estem nosaltres exposats a través de l'aire, a través de l'aigua, a través del menjar. D'acord? I a partir d'aquí, dir, sí que intentar establir amb diferents tests bioquímics, amb diferents mètodes d'anàlisi, si aquesta persona en un futur pot desenvolupar, per exemple, en cas de substàncies cancerígenes, càncer, o té algun tipus d'afecció a l'intestí, al pulmó, al fetge, etc. etc. Aquesta és una via d'estudiar la toxicitat dels compostos o de tot el que estem exposats. Una altra seria la més clàssica, que no per això és invàlida, que és analitzar una sèrie de compostos, molts compostos que trobem a l'aire i saber que estem respirant, i a partir d'uns processos, d'una metodologia que s'anomena avaluació de riscos, intentar saber quina és la nostra predisposició, quina probabilitat tenim de desenvolupar càncer o si aquestes substàncies ens faran algun efecte advers sobre el nostre cos. Això són les metodologies que apliquem. Llavors, depenent de la substància que estem treballant, tenen uns valors toxicològics, uns paràmetres que podem dir que si estem exposats al llarg de la nostra vida o al llarg d'un dia, al llarg d'unes hores o al llarg de més temps, podem desenvolupar càncer o tenim unes probabilitats més altes de desenvolupar càncer o no, o tenim o estarem en una situació que ens produirà algun efecte advers, asma, irritacions, etc. etc. Això és com funciona. Però clar, això dependrà molt de a què nosaltres estem exposats a través de l'aire o a través de qualsevol, de la beguda, del menjar, etc. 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 No sé si contestar massa la pregunta, encara ho he liat una mica més, però... No, l'has contestat, l'has contestat. Bé, doncs, sí, jo us posaré un exemple de lo que li tinc per completar. Com us deia abans, aquí al Camp de Tarragona tenim identificats quins són els compostos que generen les indústries de l'aire. Fa molts anys que tots estem treballant i coneixem aquests compostos. A través de les bases de dades internacionals sabem la toxicitat d'aquests compostos. Per tant, sapiguem els compostos que hi ha aquí a l'aire i sapiguem la seva toxicitat, podem fer els estudis que deia Joaquim, buscar d'alguna manera quina és la toxicitat, quin és el percentatge que tenim, diguéssim, de que hi hagi un risc d'enfermetats. I això ho tenim, ho estem treballant, i potser parlar de valors, no sé si em donarà la raó, parlar de valors abstractes o de probabilitats és una mica delicat i et costa a vegades d'entendre. Però si estàs monitoritzant el Camp de Tarragona i estàs comparant diferents poblacions aquí al Camp de Tarragona i dius que un té el doble de probabilitats que l'altre, independentment del càlcul, que pot ser difícil d'entendre, el que la gent sí que entén és que hi ha una població on hi ha un impacte més gran que l'altre. I per tant, d'alguna manera se pot veure d'alguna manera com és aquest impacte i quin impacte es té sobre la població. I això són coses que estem treballant tots, crec que tots els que estem aquí a la taula, estem treballant amb aquestes temàtiques i és informació que d'alguna manera doncs és pública, d'alguna manera es treballa. Una altra problemàtica, que no sé si sortirà el tema, nosaltres som els especialistes en això, és com se comunica aquesta informació. I això és una temàtica delicada, perquè una cosa és la informació tècnica que podem conèixer o transferir nosaltres i l'altra és com us ho expliquem perquè ho entenguem. A veure si m'explico. Hi ha vegades que estem molt predisposats a dir aquí la indústria mata. Llavors digue'm el que em diguis, doncs jo et diré que és malament. Llavors, el que ens costa a vegades és veure com fer un discurs que puguem arribar a aquest tipus d'informació, pugui arribar a la gent i puguem discutir, puguem valorar una mica aquest tipus d'informació. Però que sapigueu que d'alguna manera se coneix, se sap els productes, se sap quins són els més tòxics, se sap quin impacte hi ha i per tant d'alguna manera tenim aquests estudis plantejant-se damunt de la taula i que s'estan fent. Afegir una coseta només, referent al que havíem dit d'aquests episodis, d'aquestes puntes de contaminació, sí que és això. Això encara avui en dia la quantificació de com seria l'efecte de tenir moltes puntes de concentració més elevada que durin molt poc, encara és difícil això d'incorporar en estudis de risc perquè normalment es fan servir valors mitjans. Llavors,
és complexa també això. Vull dir, són coses que es va avançant perquè també a nivell tecnològic a l'hora d'avaluar aquestes puntes es va avançant i hi ha la capacitat de tenir moltes més dades. Cada vegada doncs, tenim més capacitat de poder anar més a afinar, anar més al detall i per tant és una cosa que qui es dedica a estudis de risc haurà de veure com incorporar aquests efectes. Però clar, és que és tan variada la idiosincrasia, o sigui que pot ser que tinguis moltes puntes molt curtes o puntes que durin un període de temps més llarg, per tant, a nivell d'estudiar això és complexa. Llavors, en el futur s'anirà treballant en això i veure com es pot incorporar. Sí, jo puntualitzo una petita cosa. Estem parlant de poblacions que estan sotmeses a concentracions, per exemple, del doble dels altres, no? I estem parlant com si això fos una cosa que és inevitable o ha de ser, és així i ja està. I és donar un missatge positiu respecte d'això. Aquesta és la situació que tenim ara, no? Aquesta és la situació, però això es pot millorar, encara que tenim la indústria en la zona, i es dir que sí, que es pot millorar, es pot millorar aquesta situació fent molta feina, perquè hi ha molta feina a fer. No el tema de dir, bueno, estem controlant això, està, la situació és aquesta, i el risc seria aquest, això d'aquí, és d'alguna manera dir, bueno, aquesta és la situació i hem de continuar així. No, la situació va millorant a poc a poc i hi ha moltíssima feina a fer perquè si tenim, per exemple, uns monitors, com té la Generalitat per als gasos primaris aquests, tenim una sèrie de monitors distribuïts al territori que ens diguin en temps real quina és la concentració, o ens donin una indicació de quina és la concentració que tenim en un moment donat, podem establir quin és l'origen d'aquesta contaminació, quina és la indústria, l'activitat que està emetent els contaminants aquests que estan impactant en una determinada zona del territori. I a partir d'aquí, donant aquesta informació amb un sistema circular, donant aquesta informació o que aquesta informació sigui accessible, la indústria o les activitats poden incorporar-la per reduir les seves emissions. Perquè hem de tenir una cosa clara, per reduir les concentracions en emissió, les que tenim al Camp de Tarragona en aquest moment, l'única via és reduir les emissions, d'acord? I aquestes emissions hem vist que són emissions vehiculades per xemeneia, són emissions de procés, que estan bastant ben controlades, i també són emissions difuses, fugitives. Llavors, com disminuir aquestes emissions? Doncs les que estan per xemeneia, millorant els processos, posant sistemes de depuració de gasos, per exemple, que són accessibles, no és un tema que estem parlant d'una cosa que és tecnològic, són inversions, ha de fer una sèrie d'inversions i es milloren i es redueixen les emissions d'una manera efectiva. I, per altra banda, les emissions que són emissions difuses, emissions fugitives, doncs millorant la forma, l'operativa de les plantes, de les incineradores, etc. Es pot aconseguir. Llavors, el que es tractaria és d'implementar un sistema que permetés una millora contínua. Perquè una de les preguntes que feies, i perdó, ja m'estic avançant, d'allò, què farem quan desaparegui la indústria petroquímica amb tots els treballadors que hi ha aquí? És una pregunta una mica això, perquè estan produint una sèrie de béns i de substàncies que són d'ús comú. Hem de tenir en compte que estem acostumats també. Una cosa és que desaparegui el refí del petroli pel tema de combustibles, de transport, però el tema de petroquímica és el tema de polímers, està a tot arreu. I en aquesta sala tenim molts productes que provenen d'això. Vull dir que d'alguna manera estem acostumats a poder substituir-los per la química verda partint d'un altre producte, que no sigui el petroli, però llavors serà química verda, però tindrem també la química, és d'alguna manera és necessària, està a tot arreu. Llavors, hem de conviure amb això, tenim un pol d'activitat, tenim una activitat econòmica, i es tractaria de no pensar en substituir-la, ja està, sinó en millorar-la. Hi ha un marge de millora, pensem nosaltres, hi ha un marge de millora bastant, bastant gran. De fet, anem a poc,
però si tenim la possibilitat de monitoritzar-ho i donar aquesta informació que sigui accessible, doncs donar justificacions a les activitats perquè facin les inversions que podrien ser necessàries, no? Podríem contribuir a millorar la situació. No? És això. Ara no sé si algú té alguna pregunta per fer. Sí. Vosaltres, vull dir, feu els estudis, obteniu els resultats, presenteu a l'administració o que sigui, Ajuntament, Generalitat, les vostres propostes són acceptades, vull dir, i quan se'ls proposa a les empreses que facin aquestes inversions de millora, vull dir, hi ha alguna manera que l'administració es pugui pressionar perquè realment les apliquin? O ells poden passar únicament i ja està? No, perquè ja és aportar informació, generar informació, generar dades numèriques científiques, de manera que es pugui partir d'una base, no d'apreciacions, per millorar. La Generalitat ho té en compte. La Generalitat, quan fem estudis, sempre acaben en mans del responsable i se'ls mira i això. Altra cosa és que nosaltres no tenim feedback directe amb ells de, bueno, això és... Però sí que es té en compte, es té en compte. I sempre diem que també l'empenta ciutadana de les associacions, els municipis, que a vegades, com per exemple el municipi de Tarragona, potser posarà una sèrie de monitors, està visitat, per fer una cosa que potser no li tocaria fer a l'Ajuntament de Tarragona, no? Però bueno, responem a la seva pregunta, sí que ho tenen en compte. I la indústria també ho té en compte. Mira els resultats i veu, primer de tot, si es superen límits que estiguin legislats, o si no es superen. I després, si hi ha alguna cosa que els indiqui que són ells els que estan fent alguna cosa malament, no? I si no hi ha línies vermelles, no se suspenen línies vermelles, doncs, bueno, més o menys. Però sí que es va avançant a poc a poc. Sí que es té en compte, de fet, el Camp de Tarragona és una mica pioner en aquest aspecte, no? Els estudis. Jo vull donar un missatge positiu, Jo sóc una mica més escèptic sobre això. L'indústria, si no hi ha una legislació, emitirà contaminants fins on li deixi la legislació, no? I això és així. Un cop aquesta legislació se mou, la indústria s'adaptarà per complir-la i no hi ha cap altra. Tot i així, la història ens diu que estudis científics, pressió del poble o de la gent, han aconseguit, per exemple, en el tema de les dioxines i furans, un contaminant que fa potser 20 anys, el cas de la contaminació de pollastres a Bèlgica, que hi va haver un cas de contaminació per dioxines. Unes dioxines són producte de la incineració de plàstics, de clor, d'incineradora sobretot. Hi va haver un cas molt greu d'intoxicacions amb dioxines. Els límits d'emissió es van reduir i avui en dia la problemàtica de les dioxines en aliments quasi ha desaparegut, si no s'ha minimitzat molt, molt, molt. El cas de les botelles, dels biberons, amb el bisfenol A. El bisfenol A és un compost que és disruptor endocrí, que afecta el sistema hormonal dels nadons. Doncs les botelles dels biberons estaven fetes amb un plàstic que desprenia bisfenol A. I això provocava alteracions. 10 anys després, degut a les treball de de tota la comunitat científica, s'ha decidit reemplaçar el bisfenol A per altres compostos. Compostos encara més tòxics que el bisfenol A, però s'ha decidit reemplaçar-ho. La indústria, tenim indústria com no només la petroquímica, tota, si no hi ha una limitació, no es mourà. I hi ha casos, doncs, que sí, que estudis científics, al final, provoquen, ja només que sigui la pressió, no? Com en el cas dels detectors de benzè, que es va, un cop ens estan vigilant, anem a reduir, anem a millorar aquestes coses, o a vegades senzillament pel fet de dir canvi de legislació, això no ho podeu fer més, això, aquesta substància no la podeu produir més, o aquest nivell d'aquesta emissió ha d'anar 10 cops més baix.
i al final doncs, a poc a poc s'acompleix, però això tarda, no és immediat. No es descobreix que una molècula, un compost és tòxic, és l'endemà tot parat i paralitzat. Tarda anys i temps i temps, però és la manera que sempre va dos anys abans que no parts la investigació i que la societat. Bueno, jo crec que la pregunta que t'has provocat una mica la... A veure, nosaltres treballem amb la Generalitat i amb les empreses. Vull dir, estem una mica al mig i et puc assegurar que és complicat posar d'acord. Una raó és, per dir tots aquí, totalment d'acord que les empreses, evidentment, s'ajusten a la normativa perquè això va relacionat amb els costos. I per tant, intenten ajustar-se. Però sí que voldria dir-vos, pels estudis que estem fent, que som conscients de que hi ha algunes accions de millora per la gent. S'estan donant compte de que a través dels estudis que es fan que hi ha algunes coses, sobretot amb algun tipus d'activitat que generen puntes, que haurien de modificar algun tipus de processos per disminuir aquestes puntes i disminuir aquest impacte que tenen sobre el retorn. I per tant, tot i que es regeixen per les normatives, crec que són conscients de que han de, a poquet, anar incrementant-se accions de millora, potser, i amb això també et dono la raó, potser amb la por de que surten algunes notícies dient que posaran algun tipus de sensors, algun tipus de mesuradors en línia, una sèrie de coses, i per tant, preveient una mica doncs, aquest tipus d'actuacions per part del govern de la Generalitat, doncs, intenten començar a fer algun tipus d'estudis previs i fer algunes millores. Nosaltres, amb algun tipus d'estudis aquests que fem, com es dic, en col·laboració amb la Generalitat, però també amb la indústria, som conscients que algun tipus d'aquests de compostos que fa temps que ja es mesuren en línia estan relacionats amb algun tipus d'activitats i estan intentant doncs, disminuir aquest impacte. Però que queda també el que dic, amb el que dic. Em sembla que hi ha més preguntes. Només dic que si podeu ser una mica més breu, però el tema del temps, bàsicament. És no passa res. Bueno, felicitats pel treball, primer de tot, i bueno, molt informatiu, de veritat, ho estem fent molt bé. Jo soc química, doncs no m'heu de convèncer de per què la petroquímica no desapareixerà de Tarragona, però la meva pregunta és més enfocat aquí al refinament del petroli, perquè s'està doncs, veient que a nivell d'empresa, a nivell d'administració, s'està intentant que hi hagi un canvi no, de model deixant d'utilitzar el petroli i fent el que estan dient la vall d'hidrogen, no? És a dir, no sé si ho has sentit a parlar, sí? No? Sí. Vale. Llavors, ja veus. Vale, llavors la pregunta és si realment al final ens dirigim cap a aquest model, no? Quines noves mesures quan estem parlant d'hidrogen, que és superexclusiu, és superenergètic, o sigui, ens va molt bé substituir el petroli, és menys contaminant, però és també bastant perillós, llavors no sé si heu parlat d'això o ens està plantejant. No, el tema és com s'obté aquest hidrogen, no? Si és... Posem-hi que és per electròlisi de l'aigua. Sí, sí, etcètera. L'hidrogen és, energèticament, és una solució per, l'energia per un altre lloc, no sigui fòssil, no? És una energia renovable, pot ser renovable, etc. És cert que té la seva problemàtica també, té un efecte hivernacle, és explosiu, etc. No? També hi ha un tema, una notícia que és fer hidrogen a partir d'un procés de craqueig molecular. Que pot ser a partir d'escombraries, també, que podria, el producte seria net, però el procés potser no ho seria tant, no? Vull dir que seria introduir noves tecnologies que tindrien associat també emissions i que s'haurien de controlar de la mateixa manera que s'haurien de controlar les que tenim ara. Vull dir que no passem d'una situació bruta a una situació neta. Canviem de situació, canviem de matèria prima i s'ha de fer bé també igualment i s'ha de controlar el tema que ens ocupa aquí, que són les emissions a l'aire, les contaminants a l'aire, també s'han de continuar monitoritzant i millorant la manera de la qual es fa, aplicant les tècniques analítiques adients, els mètodes
de captació aliens, tot això. Vull dir que no passarem d'una situació mala o lenta a una situació bona, perfecta, no? Sinó que ja fem un canvi i veurem com evoluciona, però que s'ha de continuar. I el tema, bueno, és un progrés, sí, com dic, si aconseguim disminuir el tema de combustibles fòssils, el carboni que ja està enterrat allà no el tornem a l'atmosfera, el deixem allà parat, doncs, bueno, és una millora considerable, evidentment. Sí, sí. A veure, jo tenia aquestes preguntes, però resumiré. Com és que la Unió Europea té uns nivells de permissivitat tan alts, quan haurien de ser en alguns components que han dit 0 i són de 40, i després jo, bueno, he vist a Tarragona dos cabines d'aquestes que dieu, però una està al Parc Central i l'altra està al Pont de Sant Pere i Sant Pau, rodejades de verd, lluny de qualsevol fàbrica d'aquestes. Tenim més controls a Tarragona? Sí, hi ha cabines que jo sàpiga... I què fan? Perquè clar, allí no es veu res. L'impacte de les emissions és bastant local. Disminueix molt amb la distància del foc. Però també interessa, per exemple, en el cas de la cabina, que hi ha el nucli urbà de Tarragona, interessa controlar l'aire del nucli urbà. Interessa controlar l'aire del nucli urbà i per això està posat a Tarragona, dins del nucli urbà, per saber el que respira la gent. El cas de Sant Pere i Sant Pau també és un nucli urbà i està, no sé, està en una zona apropiada. Hi ha una altra cabina a Puig Delfí, que també té una situació bastant propera de la petroquímica i, bueno, i es controla. Hi ha una altra cabina a Vilaseca. Hi ha una altra cabina, sí, a prop de la Universitat Laboral, a Reus. Vull dir que la concentració de cabines de la Generalitat és bastant gran. Però la limitació no és quantes cabines hi ha, que són bastantes aquí en aquesta zona, sinó que s'està mesurant en aquestes cabines. I com hem explicat, en aquestes cabines es mesuren els contaminants que estan legislats per la Unió Europea, als mateixos límits que la Unió Europea, però no arriben a controlar o monitoritzar tots els compostos dels quals s'hauria de fer seguiment. Aquest seria la problemàtica que estem plantejant avui. Però sí que hi ha cabines i, bueno, el cas que estic, de la que està situada el grup urbà, doncs és aquesta. Sí, i la segona part seria que no hem parlat, però des dels càncers i els materials i malalties, tenim a Tarragona, el 2016 eren 4.000 casos, jo en soc un, persones amb sensibilitat química, amb fatiga crònica, que totes sabem que són sensibilització a tots aquests elements ambientals que hi ha. Això, hi ha alguns estudis o...? No hi ha estudis. El que s'està estudiant ara temes com la fertilitat masculina i femenina. Fa menys la llei urbana deia, no?, que a la pobla de Mafumet era on hi havia més índex de bessons. I no era pel fet de genètic, sinó perquè deien que era la reproducció assistida. D'acord? Llavors no eixien més mellizos, trellizos, etc. etc. Pel que fa al nostre grup d'investigació, s'està estudiant quina relació hi ha viure a prop d'aquestes indústries amb el tema de fertilitat masculina i femenina. Però no és una cosa fàcil. Tot aquest tema d'estudis més que diríem epidemiològics ja ha sortit durant els reportatges que se demanen, no n'hi ha i s'estan començant a fer algunes aproximacions a això. En el tema de la sensibilitat química, no sé jo si s'ha estudiat alguna cosa aquí al Camp de Tarragona, i crec, diria que no. Però
Però el tema és molt complex perquè el dia a dia que tenim és estem envoltats de químics. Productes, ho deus saber, productes de neteja, productes d'ús diari, estem plens de químics, inclús l'aigua que bevem té químics en major o menor mesura. Hi ha alguns episodis aquí a Tarragona de que a vegades han fet algun tipus de tractament, a vegades en alguns hospitals per desinfectar, i que aleshores la gent de la neteja ha anat abans del temps o no s'ha calculat el temps, i llavors algunes persones han agafat aquesta hipersensibilitat amb algun tipus de productes químics. Hem tingut una baixa laboral llarga amb aquest tipus de productes. No sé si et referies amb algun tipus d'exemples d'aquestes característiques. No, em refereixo a la contaminació per benzens, per etilè, que fins on sé són cancerígens, que veure una altra cosa que se'm va acudir. Fa 2 o 3 anys hi va haver una conferència semblant a la al carrer Ramon y Cajal, que no sé com es diu aquest centre, i ja comentaven que, clar, que de vegades no hi ha control sobre les emissions, que van coses al mar, que van coses a l'aire, que es podria limitar aquestes emissions a les xemeneies amb filtres. Havia apuntat el nom, no ho sé, posem per exemple que fos titani o que fos algun material que es podria usar per posar filtres a les xemeneies, i que si la Repsol, en comptes de guanyar 8 milions d'euros a l'any, en guanya 7 i mig, no s'arruïnaran. O sigui que són coses bàsiques que, bueno, no dic la paraula, però que ja són nassos de no fer-ho, perquè dius ja n'hi ha per davant. I llavors tot això ens va indignant a la gent, i a nivell, és que ho veus, hi ha càncer a tocar. En la sensibilitat química, a medicina interna i a reumatologia que ho porten a Joan 23, el 2016 ja deien que hi ha 4.000 casos només a Tarragona. Això és molt fort. I va en augment. Ja n'han passat 8 anys i són més, no? O 6, bueno, 7. Llavors, això, a més del control, quines mesures de veritat es fan? Perquè, per exemple, posar multes tampoc és el sistema. Perquè si prefereixen pagar 10.000 euros o 100.000 i guanyar 8 milions, doncs segueixen amb això. S'hauria de fer control efectiu de dir, escolti, pel bé de la salut, això redueixin de veritat. Vostè ha dit que sí que es fan coses, i que, però per exemple, sensors no crec que siguin tan cars i n'hi hauria d'haver a cada empresa. I això és un dir, perquè ja sé que costa, però la Generalitat, que també és d'indústria, vigilar, i quan hi ha un pic d'aquests, doncs dir-los canvieu i seguir vigilant els inspectors d'indústria que allò es compleixi. No multes i multes. Ara ja em poso l'extrem. Les multes només serveixen a la Generalitat per tenir més recaptació. Això no és un sistema vàlid. Perdó, abans de respondre la pregunta, li va donar xa llavors si li podeu fer un aplaudiment per haver vingut aquí, sisplau. Sí, respondent a la seva qüestió, és veritat que ens afecta no en valors mitjans, etc., sinó que s'hauria de tenir un sistema de mesura i continu, monitorització i continu, una xarxa de sensors distribuïda per totes les poblacions, que s'indiqués d'una manera immediata si hi ha un episodi de contaminació i que quedés registrat aquest episodi de contaminació, quan dura, quina intensitat té, i que hi hagués possibilitat d'agafar una mostra d'aire per analitzar-ho i saber què hi ha amb aquest episodi de contaminació, per poder fer estudis, veure d'on prové aquest episodi de contaminació per poder reduir i millorar el sistema. Això és alguna cosa que, si no és immediatament, d'aquí un temps ja hi haurà aquesta xarxa de sensors distribuïda pel territori, que ens permetrà saber si es produeix un episodi. I si es produeix aquest episodi, doncs agafar una mostra, poder agafar aquesta mostra, analitzar-ho, saber què hi ha, saber quina és la indústria o l'activitat que hi ha emès aquestes substàncies, poder
establir la comunicació amb aquesta activitat per mirar, per dir-li, mira, estàs produint aquests episodis, sabent que ets tu, doncs fes alguna cosa per reduir-los. I així treballar d'una manera efectiva, tenint dades immediates, dades online amb les quals es pugui treballar. I això no es té, perquè és que cada empresa no sap el que produeix. Sí. Si una empresa fa tres productes, benzè, etilè i fur, ho invento. Sí. Per favor, els efectes de cadascun d'aquests els saben. Els saben, sí, com és que primer ho hem de patir a la població, com quan en una carretera hi ha accidents, i fins que no hi ha morts no ho arreglen. Això m'indigna i indigna molta gent. Sí, és una situació. És una situació actual. Les lleis han de ser a favor de les persones. I una altra pregunta. Els efectes de les esteles, dels avions, que des de 2016 o des de 2012 ja van en augment, aquestes calorades que patim i que són efecte d'això i que hi ha més sequeres, qui ho vigila? Jo, per exemple, vull acudir a l'Ajuntament o vull acudir a la Generalitat perquè m'informi, ja que tenim el dret a la informació, on he d'acudir. Això és un altre tema també que es pot quedar recollit el tema, perquè hi ha emissions per part dels avions, les esteles, com diu vostè, hi ha també que pot afectar a nivell d'emissió, a nivell d'emissió també pot afectar. Però quedaria identificat també amb la xarxa aquesta de sensors. Si no, ja dic que si no es té ara, és un tema que s'està treballant i que acabarà posant-se i a totes les poblacions, tots els nuclis urbans, disposaran d'això. I mentre què? Els per això estem treballant nosaltres, però els responsables polítics necessiten disposar d'una eina, sí, disposar d'eines i fer i de dades per poder legislar. I malauradament tenim inclús aquí a Catalunya una llei d'olors, un gran projecte de llei d'olors, no hi ha de toxicitats i coses aquestes, que no està aprovada i està en forma d'un projecte des de fa, no sé, 20 anys o una cosa així. Allà darrere tenim una altra pregunta, si vols. Sí. Bueno, a mi m'agradaria comentar que els contaminants aquests, dieu que s'emeten a l'aire, però suposo, imagino que després també acaben caient al terra. És cert això, i també hi ha algun tipus d'estudi que controli què passa després amb els contaminants un cop desapareixen de l'aire, si poden marxar de l'aire? Sí, els contaminants, sí. Bueno, això dependrà del tipus de contaminants, els compostos volàtils, normalment el que es mantenen a l'atmosfera quan hi ha episodis de vent, doncs acaben dispersats lluny dels fons d'emissió. Depèn de quin contaminant acabarà dipositat sobre vegetació, sobre el terra, i depenent de les seves característiques físico-químiques pot ser absorbit per la terra, per la matèria orgànica, se'n pot anar a l'aigua, a aigües subterrànies, etc. I mirant amb aquesta pregunta, no, també un dels impactes, un dels potencials impactes de la indústria petroquímica no només és a l'aire. Hi ha contaminacions a aigües subterrànies, emissions de famosos pèl·lets a la platja de la Pineda, que si no hi ha anat mai, passegem una mica per la platja de la Pineda, que està tot escampadet i queda molt bonic. Sembla boletes de neu, sembla un paisatge nevat enmig de la platja, és per culpa d'emissions que no són de l'aire, són partícules físiques, unes boletes d'uns 5 entre els 5 mil·límetres, més o menys, i allò, o sigui, no només hi ha emissions a l'atmosfera, a l'aire, sinó també emissions a terra, que poden passar a aigües subterrànies, directament a mar, o si no, com i capen a la platja o en altres, potser dispersen pel net. Hi ha alguns que són fotocatalitzats i es descomposen. Com ho deia Teresa l'altre dia, és un compost que saps que al cap del temps se trenca i es descomposa amb altre tipus de compost. Més petits se van trencant. Sí, tots. I alguns ajuden amb el tema de formació d'ozó i tot això, entrenant a formar part de reaccions químiques
que alguns se depositen, alguns se queden absorbits per l'aigua i els altres se descomposen. Per tant, aquí hi ha aquestes característiques. Però des del punt de vista de salut, el que és més normal no és la terra ni les plantes, sinó el que respires. I és per això on estan centrats els estudis més en temes d'emissió. Passarem a l'última pregunta, allà darrere. Sí, hola, bona tarda. A Barcelona fa uns anys, quan va entrar a la zona d'emissions, a la zona de baixes emissions en funcionament, va haver la polèmica de, vale, molt bé, hi ha la zona de baixes emissions, però segueixen entrant creuers. Clar, tenint en compte que hem parlat molt, bueno, que han parlat molt de la població, de la seva opinió i tot, a la Pineda, per exemple, hi ha els pèl·lets i aquestes coses, i han posat ara una terminal de creuers. A part de la terminal de creuers, aquí no hi ha zona de baixes emissions, no hi ha tants cotxes com allà, però també hi ha la zona de baixes emissions, tampoc hi ha zona de baixes emissions, i tenim la petroquímica. Tenint en compte que hi ha tants fronts oberts, aquestes xerrades serviran per alguna cosa, o simplement és com fins que no comenci ell, jo no començo? Nosaltres, al laboratori, estem monitoritzant en aquest moment a monitor 5 continu, els episodis que hi ha al Morell, a Constantí, a Vilaseca i a Bacamar. Ho estem fent de motu propi per veure com està la zona i per tenir una informació que fins ara no es té, per veure, si més no, quina és la freqüència i la intensitat dels episodis que es produeixen en aquestes zones. Per posteriorment fer el mostratge dels gasos en episodis i poder fer analítiques. Hi ha moltes, bueno, dir una mica en conclusió, que hi ha moltes mancances en el tema de control de la qualitat de l'aire en els contaminants, diguem, minoritaris, i que hi ha molta feina a fer i per aconseguir reduir les emissions i d'aquesta manera millorar la qualitat de l'aire, d'acord? No és, estem en una situació que diguem que estem bé, la qualitat de l'aire no és sempre dolenta en aquest àmbit, en cap puesto de Tarragó no és sempre dolenta, però hi ha episodis en els quals es pot millorar, no? Es pot millorar i hi ha molta feina a fer. És aquest el missatge que voldria que quedés clar, que hi ha molta feina a fer, que estem fent, per part de la universitat estem fent el que podem, evidentment, però que hi ha molta cosa i molt marge per millorar, d'acord? Per compatibilitzar l'activitat econòmica de la indústria amb els nuclis urbans, tot això, d'acord? Continuarem suficients com un suport econòmic? Pressupost per poder fer tota la investigació? Bueno, acabo de dir que els monitors que tenim a la Granja, a Vilaseca, Constantí i el Morell, els estem finançant nosaltres. És una idea. I això els t'explico el dels creuers. Ja sé que no compartiràs la idea per la cara que fas, però a veure, els problemes dels creuers principalment són les coses que hi ha molts creuers. Se sap, sud de França, d'això. Aquí a Tarragona n'hi ha un o dos. Doncs el que surt als diaris no és això. I els becs de casa. Aquí a Tarragona normalment arriba un o com a molt dos creuers excepcionalment. El fet és que el problema dels creuers era la qualitat del combustible que utilitzava. Utilitzàvem un combustible molt dolent, perquè com que anàvem a mar i aigües internacionals ningú els controlava. Això s'està regulant, per tant les emissions són més petites. I ara el que es vol fer aquí és que el vaixell, quan arriba al port, evidentment ha de tindre els serveis en marxa, per tant els motors en marxa. I per tant està emetint mentre està al port, que és el problema que hi ha. Llavors el que s'està intentant és posar una xarxa que es pugui connectar a la red elèctrica i llavors apagar motors, amb la qual cosa l'impacte serà menor. Això era el que parlava Francisco, d'accions d'alguna manera que s'estan fent a poquet per minimitzar, diguéssim, l'impacte que tenen els creuers. Treballar sobre la qualitat del combustible i intentar que quan arribin a port no tinguin els motors en marxa, sinó que es puguin connectar a la xarxa elèctrica, amb la qual cosa, evidentment, la contaminació serà menor. Són petites cosetes que, doncs, amb l'ajuda de tots, s'intenta treballar per minimitzar. És evident que allà a Marsella, quan arriben 4 o a Venècia, que quan arriben 5 i estan els 5 creuers allà funcionant i traient fum, evidentment
els estudis que hi ha que surten per la televisió de partícules i òxids de nitrogen se disparen quan hi ha els creuers. I això són els reportatges que es veuen, l'impacte dels creuers quan arriben a port, perquè tenen els motors en marxa. I quan se ne posen 5 i et poses amb la direcció del vent, amb un mesurador en línia, doncs te surten els valors que et surten. Ara, les accions, si ho mirem des d'un punt de vista més positiu, les accions són aquestes, que apareix una llei que ja està en funcionament per treballar sobre la qualitat dels combustibles que utilitzen i després obligar que quan arribin a port se connectin a la xarxa elèctrica i paguin i apaguin motors. Amb això jo crec que se pot disminuir una mica l'impacte que tenim fins ara el tema del creuers. Però bueno, són petites cosetes que es van fent, diguéssim. Una altra cosa és que després posin la xarxa i qui paga la xarxa i tot això. Llavors, amb el tema de la Generalitat, és un tema delicat. Indústria, Generalitat, fixeu-vos que la Generalitat depèn de, ha de treballar per la indústria, perquè evidentment la indústria del negoci, la gent i tot això, però també per la gent del poble que és que us vota. I per tant, està en una circumstància d'aquestes, que es tira d'aquí, es tira d'allà, i té el paper que té. I quan li vas a demanar doncs, per posar uns sensors, doncs, valora si té els diners o no té els diners per posar els sensors o no posar els sensors. I això és una mica la problemàtica que hi ha amb aquest equilibri del que és la indústria, del que és l'administració, que és qui hauria, al meu entendre, de controlar una mica tot aquest tipus d'estudis. Però desgraciadament no tenim aquest suport. I hem d'anar amb algunes vegades abans d'administrar a altres llocs o a les indústries privades que són cada vegada les que ens donen aquest tipus de suport i es permet dur a terme aquests estudis. I jo voldria afegir referent que si no, has comentat que si això servia alguna, servirà d'alguna cosa, home, tornant al començament que ha sortit Icoxe, lamentablement no pel fet, però Icoxe ha servit alguna cosa, perquè segurament sense Icoxe aquest treball no hauria sortit, no estaríem avui parlant d'aquí, i com aquesta tantes altres iniciatives que arran d'Icoxe s'han engegat, lamentablement, després d'Icoxe hi va haver una pandèmia a nivell mundial que ho va parar tot, però jo estava a les tantes de les manifestacions que es van fer després d'Icoxe i jo crec que la gent, a partir de llavors, almenys, va fer un canvi de xip, no? De dir, no hem de triar entre fum o fam, no hem de triar entre indústria i estar contaminats, o estar sense contaminació però no tindre indústria, hem de triar no tindre fam però tampoc fum. O sigui que la indústria és necessària perquè tothom treballa, la indústria petroquímica treballa molta gent, però cada cop hi ha d'haver més, s'ha de treballar d'una manera que no es permeti o no assumim, estan aquí, contaminen, però bueno, almenys ens donen de treballar. No, ens donen de treballar, ens dona riquesa al territori, però no s'ha de permetre segons quines situacions, o almenys treballar en contra. No? Jo crec que jornades com aquestes, òbviament no acabarem demà que no hi hagi emissions de productes tòxics, no, lamentablement, eh? Però sí que almenys vas veient amb la gent, amb el territori, que hi ha almenys un cert moviment de dir, d'acord, anem a intentar que la indústria que està aquí almenys treballi o estigui controlada i cada cop hi hagi menys efectes adversos. Al final, tota activitat humana contamina, tota. Anar a la platja en cotxe contamina. Ficar-nos crema solar, anem a la platja i llavors la crema solar se despega i contaminem el mar. O sigui, tota activitat humana contamina tota, absolutament tota. Produir una ampolla d'aigua contamina, el plàstic contamina, però no hi ha manifestacions a les portes del senyor Fombella, no? Per exemple. Però sí que hem de ser cada cop una societat més madura per acceptar, no?, una mica la riquesa, però sense controlar-la i minimitzant els efectes adversos. Perdona la filosofada i el poc. Doncs tancarem la taula rodona amb aquesta reflexió. Primer de tot agrair la presència dels nostres ponents, també la vostra presència, i si creieu que teniu especial interès en aquest tema, podeu seguir-los a les xarxes socials o buscar-los a internet i veureu els estudis que han estat realitzant. I si no, també teniu l'opció d'escoltar el nostre reportatge que estarà present a Spotify i a iVoox a partir d'aquesta nit. I res més, moltes gràcies per assistir.